Na Judit viu a Marratxí i ara començarà a fer feina a Santa Ponça i pensa anar-hi amb bus. Ho faig més que res per les despeses de la benzina. D'ençà que el transport és gratuït, que cada dia hi ha llargues cues per fer o renovar la targeta. Sí, hay mucha gente, sí. Acabo de llegar, tengo el 10 y vamos por el 37, que me imagino que es de la primera ronda. Tots ells, a partir de dissabte, es beneficiaran d'una xarxa de busos interurbans ampliada i amb més freqüències fins al 31 d'octubre. Ara nos vamos a dedicar a recorrer la isla, ¿verdad? També reprenen les línies de l'aeroport cap a Camp de Mar, Camp Picafort, Calabona i Campos. Per tot això contractaran 137 conductors més. Ajudarà a reduir, diguem, la congestió que tenim en algunes hores punta i a la vegada donarà una oferta de servei molt àmplia que suposarà que per la ciutadania pràcticament es no va d'esperar gaire entre un bus i un altre. I no haver de passar nervis per busos que arriben massa plens o que arriben tard. D'això es queixen els usuaris del bus cap a Peguera. Nosotros vamos a trabajar, nosotros no nos vamos de fiesta. El primer trimestre d'enguany ha crescut la demanda un 68% respecte a l'any passat. I més que esperen que creixi enguany. Ja, la tinc. Amb usuaris com la Judit.